La veritat és que cada any millor, perquè en el plantejament d'una fira alternativa a les fires oficials de les grans galeries, que això sempre ja va néixer amb aquesta idea, i aquí s'ha vist molts artistes joves, molts artistes emergents, en els últims anys també està aconseguint aquesta idea que jo trobo que la sap vendre, la sap posar en escena molt bé, d'aquests espais comissariats per gent externa, l'espai que comissaria el David Armengol, el que aquest any comissarien l'Imma Prieto i el Fede Montornès, que donen un aire molt dinàmic a la fira, convertint-la en una fira, perquè tu pots comprar aquelles peces, però amb una idea que va més enllà de l'estricte mercat, i això crec que és una iniciativa realment extraordinària. És una iniciativa, no?, que crec que intenta apostar una mica més per l'art emergent, pels artistes joves, i bueno, ojalà segueixi sent així. O fomentamos la cultura de base o nos vamos todos. La de base. Sin una amplia base cultural y una sensibilización en los primeros años de vida, vale más que en vez de aprender una fórmula matemática aprendan la apreciación del disfrute y el placer por la vida, el respeto por todo tipo de obras, sin clasificar figurativo, no figurativo, de aquí y de allá. Esa base tenemos que echar todos ahí, vamos, el esfuerzo, ¿eh? El programa es muy interesante. He visto muchísimas ferias de arte y este me parece es interesante porque es un poquito alternativo para las galerías más jóvenes. Y bueno, he visto obras fantàstiques. Cada any va millor i bueno, la veritat és que fa bona pinta, encara no he començat, he fet només una ala, però tot sembla ser que apunta bé, apunta bé. Con el internet hoy puedes ver conexiones en todo el mundo. Y artistas tienen las mismas ideas y trabajan sobre estas ideas, pero en varias esquinas del mundo, porque tienen acceso a la misma información y este lo veo. Què és art emergent, no? Perquè, clar, segurament que els artistes que estan aquí, excepte en aquest espai que comissaria el David Armengol, que són espais una mica ja més marginals, en els altres casos, clar, parlar d'art emergent quan hi ha galeries d'art, ni que siguin galeries que no estan instituïdes en el mercat com les grans galeries, és una mica perillós, no? No sé si aquests artistes acaben de ser emergents del tot. Però en tot cas sí que jo m'agradaria més dir que la Fira Swap sí que per mi ha apostat sempre i continua apostant per l'art jove. I quan dic jove no em vull dir artistes d'una edat que poden tenir 60 anys però que són joves.